Hola, què tal, com esteu? Avui tinc ganes d'ensenyar-vos a fer una granoteta. Mireu que és xula. Està feta amb origami. Veieu? La Míriam em va donar la idea d'ensenyar-vos a fer alguna coseta amb origami. I direu, és molt divertida i a més es poden fer curses amb els germans, amb els pares, amb qui vulgueu, amb els avis. Molt xula. I pot ser acrobàcies. Fixeu-vos que és capaç de fer una volta sencera. Upa! Veieu? Quan acabes la pots decorar una miqueta. Fins i tot les podeu fer molt petites. Aquesta és molt grossa, ara us ensenyaré a fer gran. Però si veureu la podeu fer molt petitona i quan són tan petites, s'han de fer saltar amb un llapis, perquè si no amb el dit no pots. I es fa saltar així. Val? Per això té aquestes ratlles aquí al darrere. Doncs bé, què necessitem per fer una granoteta saltarina? Molt fàcil. Necessitarem un foli normal i corrent, els que tenim tots a casa. Aquest foli, el que fareu serà marcar on és la meitat. Veieu? Marquem la meitat. Afinem. Ja sabeu que sempre que fem origami s'ha d'afinar bé. D'acord? I aquesta punta és la que ens marca per on dobleguem el paper per un costat i per l'altre. Això se'n diu fer el vaixell. Veieu? Estem fent un vaixell. I per què dic que estem fent un vaixell? Perquè ara doblegarem aquest paper en amunt. I ens queda el típic vaixell, el típic barret, el de sempre, que comencem moltes vegades a fer aquestes peces. Veieu? El que faré jo ara és que el giro i aquest paper el doblego cap a l'altre costat també. Això ho faig perquè jo tallaré el paper amb les mans, no faré servir les tisores. Però si vosaltres voleu fer servir les tisores, ja no cal que feu això. Ho obro tot, veieu? I aquest és el tros que hem de tallar, que no ens interessa. Espero que em surti bé i el pugui tallar sense les tisores. Zum, zum, ja el tinc, veieu? Ja m'ha sortit. Tenim una diagonal i per dir per la meitat. Ara necessitem les altres diagonals, que seria aquesta i seria aquesta. Veieu? I ja tinc la línia del mig, una creu i una altra creu. Comencem per aquesta part de dalt. Fixeu-vos. Anem a afinar bé, afinem bé. Fixeu-vos que jo ja m'he equivocat una miqueta. Això és perquè ho estic fent una mica de pressa i com puc amb aquest invento que m'he fet, veieu, hi ha errors, Però bé, per aquesta granoteta que farem nosaltres, molt greu no és. I ara ve una de les poques parts una mica difícils, però crec que us sortirà bé. Aguanteu per sota amb aquests dos dits i fixeu-vos què puc fer. Veieu? Es veu? Sí? I aquesta part ja la baixo. Això se'n diu, nosaltres diem fer la caseta. Estem fent la caseta. Anem a fer per aquest costat. Ho torno a fer. Ben afinat. Aguanto a la part de baix i amb els dos dits, zoom, veieu? Ja baixa. No costa tant. Però a vegades, només amb aquest pas tan senzill, ens encallem. Anem a fer el cap de la granoteta. Doblego un amunt i l'altre també el doblego amunt. Veieu? Repetim, Estàvem així. Bum. Dobleguem. La part de dalt. Anem a fer la part de baix de la granoteta. Exactament el mateix. Dobleguem. I dobleguem. D'acord? Molt bé. Tant és un costat com l'altre, de moment. Però ara ja sí que diferenciarem. Ara es veurà clarament què és el cap de què és la resta del cos. Mireu, agafem una part, un costat, i el dobleguem. Ho heu vist? I ara, per aquí, l'amagarem d'aquesta manera. Ho veieu? Com l'he amagat? Estava així. Zoom. Si cas el vídeo el aneu pausant, vosaltres, que jo vaig molt de pressa. A aquest costat fem el mateix. Doblego i amago aquesta part cap aquí sota.
I ara quan torno a obrir ja sí que es comença a notar més que això és el cap i això és el cos. Anem a fer les dues potes del davant. Aquestes són molt senzilles. Doblego cap aquí. Doblego cap allà. Veieu? Fàcil, Estava així. Dobleguem. Anem a fer les potes del darrere. Però abans de fer-les, obriu i amagueu aquesta punta. Veieu aquesta punta? L'amaguem cap aquí i tanquem. Deixem-ho fer bé, mirant aquí, no a la pantalla. Va, ja estic amagades. I ara sí que ja les puc obrir, aquestes potes. Una i dues. Bé, fet això, la granoteta en el fons ja està acabada. Però si la deixem així, no salta. I ens interessa que salti. D'acord? Tornem-la a posar-la tal com estava. I ara farem que salti. I això és una miqueta difícil perquè s'ha de fer força. En primer lloc, dobleguem les potetes amunt. I ara les tornem a doblegar per la meitat, ho veieu? Per la meitat. Avall. Sí? Procurant que aquesta part de dalt quedi més endarrere que la de baix. Aquesta és la de dalt, ho veieu? Aquesta és la de dalt, que quedi més endarrere que aquesta. Aquesta més endarrere que aquesta. I ara sí, ara tenim la granoteta, que realment salta. Un truc és les puntes dels peus doblegades. Hi ha qui diu que salta més i que per fer curses és millor. Hi ha qui diu que no, no ho sé, però li podeu fer els ulls, podeu fer una boca si voleu, el que us doni la gana. Podeu pintar, podeu fer amb paper verd, podeu pintar el paper blanc i després us queda la forma. Però bé, ja només cal començar la cursa. A veure qui guanya. Que us ho passeu molt bé, espero que us hagi agradat. Disfruteu. Si ho feu, em podeu enviar fotos del mòbil, amb el correu, a través del Classroom, com vulgueu vosaltres. També m'ho podeu escriure, em podeu enviar un vídeo, sempre opcional. Totes aquestes coses són opcionals. Com vulgueu, però em farà una il·lusió tremenda que m'ho envieu, vale? Doncs apa, guapos, guapes. Adéu.